Benvingudes i benvinguts al Cafè a la Casa de la Vila, un espai dedicat als municipis del nostre territori que té com a objectiu conèixer la seva actualitat i els seus projectes de futur, en vistes que ara acabem aquest 2022 i encetem el 2023. En aquesta ocasió marxem cap a la comarca de la Conca de Barberà. Ens aturem fins a Sarral, un municipi de més de 1.550 habitants i que també engloba els nuclis de població de Montbrió de la Marca i Vallvell. Per parlar dels projectes que es porten a terme al municipi, ens acompanya amb nosaltres la seva alcaldessa, la Victòria Canyís. Alcaldessa, benvinguda sigui. Molt bé, molt bon dia. Doncs escolti, aquest mandat marcat sobretot per la pandèmia de la Covid-19, com valora aquesta legislatura a grans trets a Sarral? Molt bé, doncs ara està sent força positiva, com deies bé, sobretot marcada per la pandèmia, en què en els primers moments va ser força difícil poder treballar des de casa i sobretot poder treballar de cara a totes les necessitats que sorgien de la pandèmia. En aquest cas, jo en aquell moment estava com a regidora, llavors havíem de fer actuacions de tipus d'animar la gent, poder fer actes en un primer moment anul·lats i des de casa, i després sobretot donar suport a l'alcalde que hi havia llavors, que era el Santi Fornés, amb el que he compartit la legislatura. Quina és la fita més important que marcaria en aquesta legislatura, marcada sobretot per la Covid-19, amb dos anys de pandèmia en el que s'ha hagut de reestructurar tot una mica, aquest any 2022 també de represa de l'activitat econòmica? Nosaltres, sobretot quan vam començar com a equip de govern, vam començar a treballar per poder donar un valor afegit a totes les mancances que hi havia al nostre poble i també al nostre municipi, sobretot per les obres a nivell de carrers i d'espais que estaven realment molt malmeses. Llavors vam començar així, fent actuacions importants en alguns dels carrers, sobretot per renovar el clavegueram i la xarxa d'aigua potable. Després, amb la pandèmia, es van tenir que aturar. Realment, tot i aquest també 2023, no s'ha pogut acabar de fer algunes de les obres programades, sobretot per l'increment de preus i la manca, com ja ha sortit sempre a tota la premsa, la manca de personal, d'empreses que trobin la mà d'obra, i en aquest cas, per exemple, aquest últim any hi ha dos dels carrers que teníem que haver fet que s'han endarrerit, i tenim el compromís per part de la constructora que començarem el 2023, i sobretot poder gestionar una miqueta els recursos que té l'Ajuntament per ajudar a les empreses. Hem intentat ajudar al comerç local i també a la gent del poble que ho necessitaven, i ficar partides per tota aquesta gent i aquestes mancances que ens havien dut a terme la pandèmia i les dificultats d'aquest moment. Parlàvem de l'arranjament de carrers, una de les inversions importants de la present legislatura, una inversió dels carrers sense cost directe pels veïns. Era un greix fins fa 4 anys aquesta actuació? Sí, la veritat és que l'arranjament que s'ha fet total a els carrers, així com fins ara s'havien fet reparacions en el moment que hi havia una fuita, alguna destrossa en algun dels espais. Nosaltres el que hem establert és anar fent amb partides tancades carrers en parts, i en aquella part d'aquell carrer poder canviar ja tot el que hi havia, com dèiem, el clavegueram, si s'havien de crear xarxa de pluvials i també l'aigua potable. I després també, en el que hi ha hagut alguna avaria que hem tingut que solucionar, hem intentat fer la major part de reforma integral en tot el carrer, ja que teníem que aixecar el carrer, poder canviar tot el clavegueram i la xarxa d'aigua potable, que s'ha de pensar que a Sarral la major part de clavegueram segueix estant en fibrociment, i també la xarxa d'aigua potable té molt de fibrociment i també de plom que arriba a les cases. Llavors, en les parts que hem pogut reparar o que hem pogut actualitzar, doncs fer tot aquest canvi general de tot. Mm-hmm. També hem de parlar de la indústria. Ara, actualment, hi ha més bon funcionament de la indústria a Sarral? La veritat és que a Sarral la indústria sempre ha anat molt i molt bé. Realment tenim empreses molt potents que porten negoci al poble. Han tingut també i estan tenint moltes dificultats, sobretot amb la pujada de la llum, etc. I nosaltres des de l'Ajuntament li estem donant tot el suport. En aquest cas, intentant arranjar o millorar les comunicacions amb l'arranjament que acabem de fer ara, per exemple, amb algun dels camins importants, aprofitar per les inversions noves que volen fer, per exemple, en plaques solars, en portar hidrogen líquid i els seus magatzems. Intentem donar rapidesa a aquestes modificacions urbanístiques o el que necessitin per donar-los empenta.
L'empresa més potent a Sarral és Europastri, que té més de 500 treballadors, però n'hi ha moltes altres, com Metalperfil, com Noxifer o com CV Mèdica, per exemple, que també col·laborem amb ells de forma estreta per saber les seves necessitats i ajudar-los amb tot el que en sigui possible. Una de les principals mancances que tenim a Sarral, que en aquest cas hi ha un índex molt baix d'atur, és l'habitatge, perquè ells puguin portar treballadors que no els tenen a Sarral, sinó que han de venir a la resta de la comarca i sobretot de l'Alt Camp i comarques properes. La manca d'habitatge per ells és un dèficit important i aquest també l'hem treballat fort, i en els propers, ara ja mesos, tindrem, que hem treballat per exemple amb el Banc de Sabadell, que tenia dos blocs de pisos d'habitatges que s'havien deixat d'acabar de construir, estaven a mig construir i s'havien deteriorat bastant. Doncs hem treballat amb Banc de Sabadell i les seves empreses perquè es posin en marxa, els estan acabant d'arreglar ara, i en els propers, ja ara gairebé dos mesos, podran sortir a la venda, i esperem que també que el lloguer, que és de les coses més necessàries. Després hi ha una altra de les empreses que està fent també quatre pisos més, i estem treballant també amb possibles promotors per fer habitatge unifamiliar, si és possible. També un altre dels projectes més importants municipals de Sarral és el de la Sala de Vetlles, ara fa un any que el van inaugurar. És important, no? Sobretot per evitar, no?, aquesta desestacionalització i que la gent del municipi de Sarral s'hi quedi i pugui gaudir d'aquesta sala de vetlles. Doncs sí, era una de les coses que els tres partits polítics que es van presentar a les darreres eleccions portàvem al programa. En aquest cas, aquest projecte el va engegar l'anterior alcalde, el Santi Fornés, i nosaltres des dels altres regidors els hi vam donar totalment el suport. Evidentment que Montblanc, que és on teníem la sala vetlles més properes, no és lluny, però realment tenir-la al municipi és una molt important millora pels moments realment difícils que passen les famílies, i que tinguéssim aquest espai que a més és preciós i extraordinari per poder dir adeu a les persones que ens deixen. I després també poder-lo oferir als pobles propers, vull dir, la gent de Rocafort, la gent de Cabra, la gent de Solivella, Blancafort, també poden arribar fins a la nostra sala vetlles i fer-ne ús i tenir-los més a prop de casa. També un dels aspectes importants en aquesta legislatura és apostar sobretot per les entitats, per exemple, l'aspecte de la regeneració, oi? També és una de les iniciatives que han dut a terme des de l'Ajuntament de Sarral. Doncs sí, la veritat és que totes les entitats i sobretot la col·laboració de la gent del poble amb les activitats del municipi era bastant deficitària, i vam apostar des del primer moment ja creant una de les regidories, que és la d'associacions i entitats, per donar empenta. Llavors s'ha regenerat, per exemple, algunes juntes que no es feia cap activitat, com podria ser l'Associació de Joves, que ara també s'ha renovat la junta recentment amb gent més jove, amb gent activa que volen fer-hi coses, i després moltes de les altres, per exemple, amb el canvi de junta de l'Associació de Gent Gran, també hi ha una col·laboració molt estreta en què ens ajudem moltíssim, fan moltes coses i nosaltres també els hi demanem la seva opinió i fem activitats per donar-los suport, com són aquests tallers de memòria, el gim per la gent gran, i després un billar que han ficat recentment i que ha portat nou inscrits a l'associació, i després també, per exemple, altres més tradicionals com serien els geganters, que realment no hi havia ja associació, no els treia ningú, hem renovat els capgrossos, hem fet la dona dels nassos, i s'ha ajudat a crear aquesta associació donant-li empenta i suport, perquè amb el grup de grallers, que sí que ja estaven fent petites activitats, doncs que tots ells puguin treure aquesta tradició del nostre poble i de que, com aquesta, moltes altres associacions que s'han anat creant, i els hi donem suport des de l'Ajuntament. A través de les entitats i la vida municipal també s'han hagut de generar, no?, recursos per totes aquestes persones o entitats que han patit, sobretot per la pandèmia de la Covid-19, tant econòmicament també com a projectes també municipals. Com s'ha fet des de Sarral aquesta ajuda, no?, aquestes entitats que també ho han patit malament durant la Covid-19, i com s'han refet, no?, econòmicament d'una crisi sanitària i una emergència que també ens portarà conseqüències econòmiques.
Evidentment, sempre els hi donem tot el suport en les seves necessitats. Com deia, clar, l'associació en aquest cas que va patir més va ser l'associació de gent gran, i per això totes aquestes activitats que s'han programat i berenars o altres petites accions perquè aquesta gent tornés a sortir al carrer, que són, jo crec que a Sarral la gent gran és en els que potser més van poder patir. Després també pels joves, demandes que havien fet ja al principi de legislatura, com espais per l'esport, com la calinestènia, com l'exitosa pista de pàdel, una pista d'skate, ha creat noves activitats perquè tots aquests joves també puguin gaudir del municipi i de l'esport, que és el que realment ens interessa i que creiem són els que tenen futur. També, mm-hmm. També hem de parlar sobretot del turisme, també una de les activitats econòmiques més importants també arreu del país. Quins records no us podem perdre de Sarral, sobretot en aquesta activitat turística també important que genera sobretot aquest aspecte econòmic a més de l'industrial? En aquest cas, nosaltres també, jo que sóc a més tècnica de turisme i la meva feina era aquesta, els hi vaig donar tot el suport, sobretot a les guies voluntàries de Sarral. Tenim un grup d'en aquest cas ara mateix 4 persones, però en període de creixement, i per la seva banda hi havia algunes sol·licituds sobretot de formació, ja que elles són unes persones que s'estaven autoformant. Llavors els hi vam donar en aquest cas tot el suport. Ara just acabem d'acabar ja a la tercera jornada de formació segons les seves necessitats, i després les ajudem donant-li això que deia, tot el suport. En aquest cas, per exemple, a Sarral hi ha algun allotjament turístic, n'hi ha un molt interessant a Vallverd, amb una casa rural. A Sarral també n'hi ha un altre, i després disposem des de l'Ajuntament del refugi municipal amb 22 places, que un espai que la gent pot llogar a l'àmbit de l'ermita dels Sants Metges, en aquell espai, i hem habilitat una zona d'acampada lliure també allà dalt a l'àrea dels Sants Metges, de l'ermita. En aquest cas, la gent que venen a Sarral, tothom ja coneix molt el tema de l'alabastre, que ara malauradament el museu no es pot visitar, però sí que aquestes guies els hi expliquen la història de l'artesania del nostre poble, com no el celler cooperatiu, Cava Portell o la cooperativa de Sarral amb el seu celler modernista, que també s'hi poden fer visites, també els petits cellers que ofereixen degustacions i visites, i després tot l'entorn de l'ermita dels Sants Metges, obra de Puigtorner, amb la portalada de Grau Garriga, molt emblemàtica del nostre poble i que tothom es mereix poder visitar. O sigui que l'enologia, l'ermita, el timpà romànic, el casc antic amb el carrer dels Jueus, els cases modernistes, tots aquests espais que la gent els convido que vinguin a conèixer, que contactin amb les guies voluntàries, i així els hi explicarem tot el patrimoni del nostre poble. Alcaldessa, també parlar-ne de futur també per aquest final d'any ja que ens espera 2022 i sobretot 2023 que ens espera també atapeït, sobretot molt marcat per les eleccions municipals, a preguntar-li, no?, aquests reptes de futur que tenen a Sarral aquests principis d'any 2023. A veure, sobretot molt important poder solventar la mancança d'aigua. Sarral està tenint greus problemes de subministrament d'aigua potable. Amb la sequera, nosaltres ja fa més d'un any i mig que estem treballant amb aquests problemes de subministrament. Per què? Perquè els nostres pous, els nostres fonts i el nostre riu Anguera, que ja portava poca aigua, realment s'han assecat moltíssim. Està sent un any i mig molt difícil per la gent del poble, que ha comportat també talls d'aigua durant les nits, haver de portar cubes, haver fet treballs des de dins d'Europastri, on arriba l'aigua del CAT, perquè puguin seguir obrint l'aixeta i tenint aigua. I aquesta és la feina més important que tenim ara dins el nostre municipi. A part de tot l'altre envelliment que podrem seguir treballant, la feina és important és conscienciar la gent de que faci un consum de l'aigua responsable, que la nostra xarxa d'aigua potable a Sarral està molt envellida, que necessitem posar comptadors, que treure els aforaments i posar boies als dipòsits. Aquest és el repte ara mateix més important. I després, sí, evidentment, a nivell polític anirem treballant, no?, per les properes eleccions, i que creiem, com l'equip de govern, que hem fet una molt bona feina i que tenim ganes de poder acabar el projecte que hem començat. Doncs Victòria Canyís, alcaldessa de Sarral, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest espai, al Cafè de la Casa de la Vila. Estarem ben pendents a totes aquestes obres que queden pendents a Sarral municipals i sobretot tota l'actualitat municipal que passi a Sarral.
Perfecte, moltíssimes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per ser aquí. Perfecte, doncs ja tenim. Vinga, va.